formació. En moments que han sigut difícils, moments confinats o moments en què el curs no l'hem pogut fer, com aquest any, a vegades com voldríem. Gràcies per compartir tots els moments. També he après molt amb vosaltres. La feina de mestre també és aprendre dels nens i de les nenes. I a vegades t'emportes més del que dones. I en aquest cas jo m'emporto més de vosaltres del que jo us he donat a vosaltres. Heu arribat a una etapa del camí on és bo reconèixer els vostres triomfs i aprendre dels fracassos. Però tirar endavant, perquè vindran més etapes. En primària no s'acaba. Viviu el dia a dia com si fos un nou repte, ja que viure no és deixar que el temps passi. Com diria en Serrat, consumiu la vida a granel. Molta sort i que tingueu molt bon estiu. Bon dia a tothom. Bon dia. Bona tarda. La paraula que més gran em surt i el que penso que és més important de dir és gràcies, en majúscules, per aquest curs, per tot en general, per com ha anat, per com hem portat el coronavirus, tota la pandèmia, els confinaments, tot el que ens ha passat. De veritat, és per felicitar-vos. Ho heu fet super bé i estem molt orgullosos de vosaltres. Com a tutora, a més com a especialista també, he pogut gaudir de les dues classes. La veritat és que penso que hem tingut moments de tot, però només espero això, que hagi pogut arribar una miqueta en alguna cosa, sigui en alguna paraula, en alguna conversa que hem tingut, en alguna cosa que he ensenyat, i que tinguem sempre un bon record els uns dels altres. Desitjar-vos de tot cor que tingueu un molt bon futur, sobretot estudieu tot el que pugueu, formeu-vos tot el que pugueu per arribar a ser el que vosaltres desitgeu amb tot el cor. Gràcies i un bon estiu per tothom.